són, però els que més m'agraden són els minyons. Quan la nena se'n va dormir, nosaltres mitjanits són, saltem, correm, juguem. En un bosc tranquil, amb profunda calma, allunyat de tot soroll humà, trobem el preciós món de... Ei, hola! Algú té unes quantes glans? Jo sóc el ratolí Claus, i això que veieu és el bosc de Hakibaki. Permeteu-me que us l'ensenyi una mica. Hi havia un ratolí, estem parlant de mi. No hi ha cap lloc al món on visqui millor que aquí. Vols que faci les galetes de gingebre? Sí, i tant, m'encantaria. I resulta que precisament tenim la cançó de fer galetes de gingebre. Lo que no vivas hoy, a lo mejor no lo vas a poder vivir mañana. Y lo vivía hoy. Será de noche oscuro. ¿Qué galanes las esperan? ¿Bajo qué mirto reposan? ¿Qué manos roban perfumes a sus dos flores redondas? Nadie va con ellas, nadie. Dos garzas y una paloma. Pero en el mundo hay galanes que se tapan con las... L'adieu, il bave quelques mots, agite une vague main, et brusquement il fuit sans se retourner, et puis il disparaît, bouffé par l'escalier. La vie ne fait pas... El meu fill té 325 anys i segueix a casa. No hi ha manera de treure'l. Jo ja no puc més. No, el meu pare no m'entén. Té mentalitat de mortal. Veu la vida com un compte enrere, està desfasat. La meva nòvia m'ha deixat, m'ha dit que ens donem una pauseta, 10 o 15 anyets, però jo no ho porto bé. Ahir va discutir i em va deixar anar tota la merda dels darrers 150 anys. Yo era la más grande. Solo verme, a la gente se le lava la sangre, se hacía el silencio. Y ahora mira. ¿Quién me ha visto?